Bones tardes, boletaires. Estic aquí al mig del bosc i necessito l'ajuda dels boletaires experts perquè tinc aquí aquest llamp de bolet que té la forma de rossinyol, però és de color marró carn. És un color carnós. Llavors jo dubto. La forma és de rossinyol. El que passa és que medeix... Mireu-lo que medeix. Ja em direu tu... Mireu si és gran. Ja em direu tu si heu vist algun rossinyol així de gran. Però bueno, el tallarem i a veure què ens surt. Però ja us ho dic, la forma és de rossinyol. Sembla un rossinyol, però és de color carn, de color marró. Potser és que ha crescut massa i ha perdut color, no sé. Què n'opineu vosaltres? Ui, se m'ha caigut. Molt bé, estimats boletaires, com podeu veure estic al mig del bosc, aquí a les Gavarres, i doncs aquests últims dies, fa dos dies ha plogut una mica, i ara ha fet un cop de calor, i per aquest motiu doncs, han sortit els ceps. Ja n'he agafat un, i aquí en tinc tres més, recent sortits, eh? Com podeu veure, aquí n'hi ha un d'amagat, està recent sortit. Recent. Aquí n'hi ha un altre, molt i molt maco, recent sortit, eh? Diria que és Boletus aestivalis, perquè amb la calor surten de cop. I aquí n'hi ha un de molt i molt petit, també, que acaba de sortir. No sé si el podeu visualitzar. Aquí, aquí. Que maco, eh? Estic mirant pels voltants a veure si n'hi ha més. Però bueno, la collita de moment ja he agafat un cep abans. I continua igual, eh? Ja us informaré a continuació de... els nous resultats. Super. Boletaires, si estic atrapat al bosc, no puc sortir. Les plantes m'agafen i m'atrapen. I em lliguen en el bosc. I no em deixen sortir. Mira on estic. A la casa dels senglars. Aquí sí que no hi neva ni plou. L'únic que surt amb bolets. Mireu com poden arribar de ser de punyeteros els ceps. Mireu aquest on està. És un cep, eh? No són mullerics. Són ceps. Són ceps i ben bons. Ara l'agafaré amb molta precaució. Ui! Veus? Ja l'he rebentat una mica, pobret. Molt bé, cap a fora. Com podeu veure, la carn és blanca, no és groga. Ara ho comprovarem. La carn és blanca, no és groga, els mullerics són grocs. Va, bon profit. Mireu, estimats boletaires, mireu què m'acabo de trobar aquí, recent sortit, ben maco i ben taronja. Normalment els tarden una mica en agafar color, però aquí tenim un rossinyol ben maco. Ha acabat de sortir ben fresc i bo. Benvinguts, boletaires. Estic aquí a casa dels senglars. Aquí només hi poden haver-hi senglars i en Bernat. Però avui la casa dels senglars s'ha convertit en bolets, la casa dels bolets. Mira, tenim
una de rossinyols. Aquí podem veure que n'hi ha un parell. Això no és tot, eh? Un momentet. Perquè hi ha bolets d'aquests que surten. Surten sols, aquests. No necessiten aigua ni res. Però bueno, com podeu veure, estic aquí a Can Senglar. Aquí hi ha uns rossinyols molt i molt macos i molt amagats, eh? Mireu quina cosa. Estan aquí enterrats sota les fulles. Però aquí la cosa no s'acaba. La cosa continua. I continua de valent. De valent i fort. Com podeu veure, l'accés aquí és quasi impossible. Estic entremig d'una vegetació de nit tan frondosa que ni les mosques poden passar. Però en Bernat sí, en Bernat hi passa, i passa de valent, per trobar aquestes coses tan i tan boniques. La flor del fong, el bolet. Aquí n'hi ha un altre. Són rossinyols molt i molt macos. Podem veure que estan recent sortits. Fa dos dies que ha plogut. Aquí n'hi ha dos més. Mireu quina cosa més maca. Mira aquest. Aquest és increïble. Increïble. Però la cosa continua. No s'acaba aquí. A veure si me'n recordo, perquè és molt i molt complicat. Una miqueta més endavant. Seguirem. Travessant les cases dels senglars. Una mica més endavant. Bé, doncs, ara em toca submergir-me aquí a l'esquerra, on hi ha un veí, és un altre veí, però aquí viu el jefe, el capo dels senglars, l'únic que ara ha anat a comprar. Bé, podeu veure que estic aquí, a la banyera dels senglars, i aquí hi ha unes flors de fongs més, rossinyols ben macos, aquí recent sortit, aquí. Com podeu veure aquí sota, l'únic que ha plogut i està mig corcat. Però a sota n'hi ha un de nou, i fresc, i jove, i fort. I aquí, els últims. Ja estic una miqueta cansat, però bueno, ja val la pena. Podeu veure aquí, a la casa dels senglars. És aquí on te guarden les escombres. I aquí n'hi ha una mica més. Ben macos i ben bons. Vinga, estimats boletaires, molt bon profit. Una abraçada a tots. Grrrr!